Los astros se han unido para que yo no grabe vídeo de YouTube. ¡Comenzamos! Hola boniques i bonicos, benvingudes i benvinguts un dia més al meu canal de YouTube. En el vídeo d'avui vos volia donar uns xicotets consells o tips, consells no, perquè en realitat qui sóc jo per a donar consells, sinó unes pautes bàsiques per a viatjar al Marroc. Aleshores jo vos he fet un 10 coses que heu de saber si aneu a viatjar a Marroc, Marrakeix, el desert o coses així. La primera de totes és que nosaltres anarem a Marroc en avió, viatjarem amb Ryanair, que he de dir que cada vegada Ryanair m'agrada menys, perquè cada vegada són més timaors, el vol ens va costar uns 72 euros per persona. I segon de tot, tindre molta paciència en l'aeroport. I si és de l'avió i te duen directament a un control. Se armen uns pifostios que pa que, o sea, una cua. Quan arribarem allí i vam veure aquesta cua, diguem, bueno, doncs d'ací no hi sim fins a demà. Abans de passar per el control policial, t'obliguen a replenar un paperet com aquests. Anem a veure, jo este me'l guardi perquè m'equivoqui i digui, pues pa la sac. Te fica, diguem, la fitxa d'embarcament, fica sí, i res, has de ficar el teu nom, el cognom, la data de naixement, a què et dediques, i molt important perquè vas a Marroc i per quant de temps, on te vas a allotjar, o sigui, te pregunten de tot, i això ho has de replenar i ho has de donar en el control policial. Jo pensava que solament es replenava a l'entrada al país, però és que a l'eixida del país també ens ho van fer replenar obligatòriament. Segona cosa que tenim que tindre en compte en este viatge a Marroc, l'allotjament. Nosaltres vam descartar per complet allotjar-nos en un hotel, ja que jo havia llegit que els hotels, pues bueno, eren un típic hotel que te pots trobar en qualsevol puesto del món, no? Aleshores, vaig llegir sobre els riads, que són com cases antigues, imagineu-se un pati andalús, pues algo paregut, cases antigues en les que estan completament reformades i tenen habitacions i t'allotgen per un preu prou assequible. Nosaltres ens vam allotjar 7 nits amb desditjuni i ens va costar 370 euros a 2 persones, vull dir, i una habitació espectacular, això pareixia una suite, en bany propi, teníem com una piscina, un jacuzzi, la veritat és que estava espectacular. El nostre riad s'anomenava Riad Chafia, recomanable al 300% allotjar-se en un riad abans que en un hotel. La tercera cosa important en aquest viatge és en què anem a pagar. La moneda local d'allí és el dirham i ara, actualment, que ho he buscat en el senyor Google, un euro són 11,3 dirhams. Consell útil, no canvieu dirhams des d'Espanya, vull dir, nosaltres vam anar al banc i canviarem 100 euros per dirhams i ens van timar, però absolutament. Nosaltres en Marrakeix canviàvem en l'hotel Ali, una paraeta en un senyor ahí canviant, però el canvi d'euros a dirhams allí se veu que era el millor. L'hotel Ali està superproper de la plaça Yamal Etna, que és la plaça, diguem, més important de Marrakeix. Quarta cosa important si aneu a anar a Marroc, les compres, souvenirs, etc. S'aneu a tornar botxos perquè hi ha tendes, o sigui, pegues una pata i t'eixen 15 tendes. Me vaig sentir un poc diners caminant, és dir, no podies mirar una cosa sense que te diguin la quieres comprar. Jo volia haver comprat moltes més coses i me vaig vindre així sense la meitat de les coses que volia comprar per el fet de no tindre que ficar-me a regatejar cada vegada que tenia que comprar, perquè al final t'acabes cansant. Cinquena cosa, la gent de Marroc. Per el carrer la gent era prou maja, prou simpàtica, òbviament el primer dia que eixes al carrer a mi me va impactar. Sí que és de veres que molta gent s'aprofita, nosaltres estàvem allotjats dins de la Medina. La Medina és, diguem, una muralla i nosaltres estàvem dins d'aquesta muralla del centre de Marrakeix. Aleshores, això són carrers, o sigui, hiperestretets, i òbviament sí que hi ha molta gent que t'oferís, bueno, t'ajudo, la plaza, la tal, la qual. Aleshores, sempre ens havien dit que si necessitàvem ajuda entrarem a un bar, a un restaurant o a alguna tenda que ells ens podrien ajudar, però que la gent del carrer, òbviament, no te fiares, perquè després podien passar que te segueixen i te demanen diners, t'intenten fer un poc el timo. Aleshores això era l'únic que no me va molar molt. Però en general la gent super maja, super amable. Estiguem en casa d'un home d'allí que ens va convidar perquè justament quan nosaltres estàvem va ser la festa del Corder, que per a ells és com si fora el Nadal, i ens van convidar a la seva casa, vam estar allí dinant amb ells. Una hospitalitat enorme. Aleshores jo la gent vaig veure com que ho donava tot per a que et sentires a gust. Sisena cosa important d'aquest viatge. Nosaltres teníem clar que volíem anar a veure el desert de Mersouga. Vaig buscar per internet els viatges abans d'anar i m'eixien 200 euros, 150 euros. Jo dia,
Ai, per favor, que car. Aleshores vas trobar un blog, deia que tenies que buscar els viatges al desert una vegada estigueres en Marrakech. I això és el que van fer. Quan anarem al Riad, directament ells t'ofereixen si vols anar a visitar el desert. Nosaltres vam pagar 80 euros per persona, 3 dies, 2 nits al desert. Bueno, primerament passes una nit a un hotel hostal, perquè estàs viatjant, perquè anar al desert des de Marrakech són 10-11 hores de minibús. O sigui, si vos imagineu el viatge en el minibús, érem com 15 persones, a obrir la jaima i veure tot ple d'arena i veure que no hi ha ningú, que no sents res. Del desert vos he de dir que ens vam dur un souvenir i va ser arena del desert, a veure, dient que si era il·legal, no era il·legal, de fet ningú ens va renyir i tot el món omplia les botelles d'aigua plenes d'arena. La veritat és que duguérem una botella de litro i mig que després per a facturar-la no hi hagué cap problema, la ficarem en la maleteta i no ens van dir res, que jo tenia por. Així que jo vos recomano que si aneu a Marrakech més de 3-4 dies, feu un viatge al desert de Mersouga perquè no s'aneu a arrepentir. Número 7. Transport en Marrakech. Nosaltres ho farem quasi tot a peu, perquè no hi ha coses lluny. Sí que agarrarem taxi per anar de l'aeroport al Riad i del Riad a l'aeroport. Solament i exclusivament agarrarem taxi eixes 2 vegades. Després pots anar caminant a quasi tots els puestos. El número 8. Jocs per visitar en Marrakech. A veure, hi ha molts jocs. Hi ha jocs gratuïts i jocs que has de pagar. Nosaltres vam veure, per exemple, el Palau Bahia, que és un palau molt guai, té uns portons espectaculars, el terra, les habitacions, crec que van pagar 2 dirhams, o sigui, imagineu-se, uns 20 cèntims per poder entrar, i la veritat és que era un palau impressionant. Després vam visitar els Jardins Majorel, l'entrada valia 6 euros, me'n recorde perquè eren uns 65 dirhams, i la veritat és que si tornara a Marrakech no el visitaria perquè em va decepcionar un poc. Són jardins molt colorits, per a fer-te fotos és impressionant, de fet te veus allà a la penya fent-se fotos posant, això apareix en compte d'un jardí una passarel·la. I la veritat és que jo no recomano visitar perquè a mi no me despertaren això que dic, mira que bonico, i total, 6 euros, pues és una fotra caderines pa lo que són. Marrakech és pedres, és trobar carrers, és trobar façanes, és trobar la gent, no? I la plaça Jamalebna. La plaça Jamalebna, diguem que és l'epicentre de la vida de Marrakech. Per el dia és una plaça completament diferent a lo que pots trobar per la nit. Però, ojo, cuidao. O sea, si tu mires a uno que està tocant una dolçaina, bueno, no era una dolçaina, seria una flauta, no sé, paregut a una dolçaina, amb una serp, ojo, cuidao que el mires perquè és que te van a demanar diners. És que ahí te demanen diners per tot. Aleshores, jo la càmera la duia guardar i no feia ni una foto per por a que me demanaren propina. I les dones de la Jena, otro, ojo, cuidao, enorme. Perquè què passava en les dones de la Jena de la plaça Jamalebna? Que t'agarraven directament la mà i te començaven a fer la Jena encara que tu no volgueres. Jo anava en les mans amagades perquè em donava por que m'agarraren la mà per a fer-me Jena, i després jo vaig veure a una xica que li demanaren 10 pavos per una Jena. I dius, no, tio, o sea, si vull fer-me Jena ja buscaré un lloc on fer-me Jena, però obligadament, òbviament, no me vaig a fer Jena. Cal tindre 4 ulls en aquesta plaça, però també vos dic que visitar-la és fonamental. Nosaltres quasi totes les vesprades acabàvem en la plaça fent un suc, fent-se algo, menjant algo, perquè és que era impressionant l'ambient que respirava. I per últim, el número 10, menjar al Marroc. Anàvem assustats perquè a veure si ens fiquem malalts, en el sentit de que el menjar allí té moltes espècies i òbviament jo soc de cagadera fluixa, perdoneu l'expressió, però és que jo dic, si me dona a mi el yuyu, pues no. La veritat és que el menjar espectacular, des del primer dia que arribarem. Ara sí, ens fartarem a menjar cuscús i tagín, perquè quan viatjarem al desert solament ens donava que tagín pa aquí, tagín pa allà. També provarem la pastela, que és com un hojaldre dolç per fora i per dins de concar, que estava molt bo. El menjar jo crec que és el que més vam dir, ostres, que bo que està, no? I fins així el vídeo d'avui. Espero que vos hagi agradat i que vos hagi sigut d'utilitat per si volíeu fer un viatge a Marroc, o per si ho teniu pensat, o per si no se decidiu, saber que sí, que no tingueu por i que val moltíssim la pena. Si vos ha agradat el vídeo també me podeu donar un like, podeu escriure'm en les meues xarxes socials i totes aquestes coses que sempre vos dic. I que se subscrigueu al meu canal i que li doneu a la campanita perquè vos avise quan puge vídeo, I no m'olvide que tenim una recomanació setmanal. Que porta el compte enrere, que vigila la fera, que abans de Ara sí que sí, ens veiem la setmana que ve i solament em queda dir-vos que